L'horoscopoc? Sí. I per què horoscopoc? Perquè té tan poc d'horòscop com jo de la idea de que va l'horòscop. És literalment el mateix. Perfecte. Què passa? L'últim dia, per exemple, vaig fer una petita predicció, avui serà una mica diferent. Vale. Avui diré quin perret ets segons el teu signe. Bueno... No, jo no t'he dit res. És el teu moment de glòria. A qui no li agrada sentir-se identificat amb un perret amb el seu signe de l'horòscop? Si et toca el mierdón, a poca gent li agradaria. No hi ha cap mierdón, són tot perretes majos. A mi és que no m'agraden els Perfecte. gossos. Bueno, vosaltres què voleu ser, els primers signes en sortir o els últims? Tant més. Bueno, doncs començarem per vosaltres, vale? Vale. Joel, tu ets... Virgo. Vale, perquè no folles o perquè vas néixer al setembre? Les dos una mica. Sabia. Bueno, començarem amb Virgo. Dis. Ara fent referència a l'últim podcast. Segons el Pau, aquesta Setmana Santa no triomfaràs, segons mi, segons la meva predicció. Ell diu que sí, jo dic que... O sigui, ell diu que no, jo dic que sí. Jo crec que hi serà més que no. A veure. Bueno, home, veient la dinàmica... Veient la dinàmica que no és dinàmica ascendent. Bueno, Virgo. Bueno, va, comencem amb Virgo. I és que segons les fonts fiables de Miami me lo confirmó, saps? Els Virgos són una mica com els Jack Russell. Per si no saps quina raça és, el Pancho, el perro millonario. Pancho, què? Mare de Déu, no saps qui és el Pancho? No. Bro, és el Pancho, jo sé qui és. Tu saps qui és el Pancho, el perro millonario? Me sona. Que és un perrete, tio, que va sortir en una peli. Que és una pel·lícula d'un perrete que és milionari i va amb moto d'aigua. El que edita el podcast, que fica una foto dels gossos, sí, perquè si no ens enterarem. Que ets tu mateix. Sí. Però això quan escolti el programa m'hi pensaré. Bueno. A veure, com es diu? Bueno, fica Pancho el perro millonario. Pancho. Però bueno, jo mentre vas buscant la foto aniré dient pues, que què passa? Per què t'assembles a aquest gos? Perquè acostumeu a anar de graciosos, però... A la que... Això t'has preparat sabent que vendria jo, no? Ets aquest gos. El Pancho... Però no és un dàlmata. No, però... Això t'has preparat sabent que venia jo. Ets un fill de puta. No, el cabron se es prepara, Home, crec que m'ho preparo, tio. Ets qui també aquest gos. És el Pancho. En sèrio no sabíeu qui era el Pancho? Jo no. No. Jo no me'n recordo. Hòstia, tio. Quines animalades m'has dit? Bueno, ui, algú ha petat aquí, Igual que aquests gossets, us semblaven que acostumem a anar de graciosos, però a la que no us fan cas sou bastant pesadets. Per algo estàs en sequia, Joey. O sigui... No, per una altra cosa. Bueno, però entre aquestes jo crec que és aquesta. No crec. Bueno, i tu, Maricel, quin signe ets? Sagitari. Ui, Sagitario. Red flag de manual, Sagitari. T'assembles al Pomeranian. Saps quin gosset és? No. És un que és petit pelut. Que és com un canitxe però amb cara de tarà. Igual si t'ha de mirar. Ah, és aquest. No, no és un mierdón. Hòstia, que no. No, és un gos volador. Això és gos de petarda perduda. Bueno, doncs per què? Per què us assembleu? No m'agrada gens. És això? Jo volia ser un golden literalment. retriever. No, aquest és un altre. Aquest. Pues bueno, per què diuen que els sagitarios s'assemblen molt? Perquè són molt optimistes i l'home de la fiesta. Però ara jo necessito veure amb la promiscuïtat o que acabeu sempre a quatre potes fets una merda. O sigui, no falta comentar també la cara de bojos que fan. Això ja ho comentaré a part. Però bueno. M'encanta aquest programa. A mi m'hauria faltat ja, a part de paja ja falta. És que me dic, això? Hosti, quina animal. Jo sempre vull agradar això, jo seré feliç tota la meva vida. Bueno, tu eres? No vull ser res. Sí. Soc dinosaurio. Tu ets Capri, no? Sí, soc Capricorn. El Capri. Ui, aquest és molt tiktoker. Tira de tot, tio, dirà... Pues tu ets un pastor belga. Bueno. Ah, Que- bueno. Està bastant Està bé, no? I quina puta Per què? granada li dirà. Pues jo una cosa, No, està però- el pastor espanyol, No, pastor A la belga. que és el que se folla les No, cabres. tu ets el belga. Tu ets el El pastor belga. alemà, Això? pastor belga. Sí, tu ets I en aquest pastor, gos. sí. El pastor belga. Sí, aquest és maco. Per què? Bueno, va, vinga, Però per què us assembleu? Perquè sou molt sociables i us agrada caure bé a tothom. Ara, Colau, no falta que li xupis el cul a tothom. Sí, tampoc fa falta. Una mica... Ara, No s'allunya de Garra. de belga sí que tens, perquè no tens res d'especial. Potser per el mateix li xupes a tothom. A veure, m'hauria d'enfadar. Aquest és un fill de puta. O sigui, realment... Perquè tu quin signe ets? Jo, Aquario. Això. Llegeixo. Ara No, dirà, moment, sóc un moment. husky. Pues sí. És que Sí? Però sí. Però realment No, però per No, què? tonto i tarata, T'explico. també. Para't un moment. Realment, si hagués estat el Capricorn el primer, m'hagués enfadat molt, però és que després d'escoltar el que us he dit a vosaltres, estic molt més Que no, fill de i puta espera para que mi. hi ha de pitjors. Comencem per on jo vulgui, el principi. Saps? Per nosaltres. puta, maltractador. No, jo us he preguntat. Si voleu que començo per vosaltres, us deixo Sí, per sí, no, final. ara que has vist que estàvem aquí les defenses baixes has anat a rebentar la porta. Sí. No seré capaç. I quina burrada t'has ficat? Bueno, jo, el husky siberiano. Per què diuen que els aquarios s'assemblen als huskies? Perquè tenen un humor raro. Tot això de que... Per què diuen que els huskies Perquè s'assemblen als... no, perquè els aquarios s'assemblen als huskies.
Tot això ho has escrit tu sol, a casa? No, jo he buscat fonts. Com Vaya per exemple bien. l'Esperanza Gràcia. No, és mentira. No L'esperança de gràcia és una font inagotable Sí, d'informació. això sí. Bueno, per què ens assemblem als huskies? correcte, com si fos un diari. Perquè diu que tenim un humor raro i que som oberts de ment, però no tant com de cames. Això sí. Lo que si ets un aquari és lo que és un aquari és d'allà baix. Així que anem donant palmes. Bueno, m'ha fet gràcia que diu que som idealistes també. Tot Però... M'ha fet gràcia. Si No, és que, no, jo he ficat idealistes, però dic, a mi m'ha fet Caja, gràcia... que graciós. Sí, dic, o sigui, a mi m'ha fet gràcia que també diuen que som molt idealistes, però és que jo encara no sé on està el punt G, o sigui, encara no tinc idea d'on està el punt G, saps? Vale. O sigui, O sea, lo bo que tens és que estàs obert de cames. sí. Ja, Au. què passa? O sea, Jo pensa... no vaig dolent. Vale, tu pensa... Ells i les Aquario, clar, jo parlo inclusivament, Tu t'inclous dins aquest grup? Jo no, Vale. però... Culo roto. O sea, bàsicament ha dit que el dolent dels aquarius és una cosa que ell no té. Claro, no, però jo sóc idealista. Li trenquem. Ets idealista? Clar, no tinc ni puta idea d'on està el clítoris. A mi me passa això, veus? Falta respecte Bueno. a la gent, sí. Ara, a ell que A no... mi mateix també. Jo ho accepto, no tinc ni puta idea, ja està. Vale. Bueno, seguim amb pistis, que per si no sabeu som els que em cauen pitjor, perquè jo crec que no conec a cap pistis. Que, de fet, no, de fet... Conec un pistis? Dos. Dos? Bueno, doncs Ho ho vam sento molt parlar per d'aquest- ells. ho vam parlar ahir? No me'n recordo. Bueno. Està gravant? Sí, va, que ja tornem a gravar. Vale. Bueno, hi ha hagut problemes. Sí, aquí hi haurà un tall, perdó. Seguim. Ha vingut Seguim amb la els policia pi- de l'humor ha vingut. Seguim amb els pistis. Seguim amb els He dit- pistis que pues, me cauen molt malament, no sé per què, els he agafat mania. De quin mes són aquesta gent? Pues, són no. després d'Aquario, Març. són del març. Març. Sí. És que, 20 i poc El de 20. febrer fins a 20 i poc de març. bueno, que quin gos és un pistis? És un gos mort. Ja toca fer-se l'eutanàsia. Però... És un gos mort? No, això m'ho he inventat. En veritat són un pitbull. Però per què? Perquè es quedaran calvos, igual. Bueno, Jo no estic entenent res. diuen que aquests gossos, igual que els pistis, que no pensen massa les coses. I jo crec que, a veure, podria ser veritat i el pròxim cop que pensin en tirar-se pel balcó ho facin. A mi m'agradaria. O sigui, a veure, ens traiem un bon mal del damunt, crec jo. Estic recordant d'una persona que conec que És pistis? Pues ho sento molt a aquesta persona, però li desitjo molta sort a la vida. És una persona que se pot mencionar, és una persona que no... Millor mencionar-la. Millor no mencionar-la. Vale. És la seva ex? No. No ho sé. No. Pitjor encara és sa mare. Ho sento molt. Bueno, No conec a ta mare, a la mare de Pau se la conec, a ta mare no. Sí. Bueno. Conec a ta germana i a sa germana. Sí, és aquí, és family therapy, que és tot entre Que família. tot entre família. Bueno, va, seguim amb els àries. Els àries els relacionen amb el border collie, perquè diuen que són... El border collie, sabeu quin cos és un gos de pastura. Sí, la cosa aquest asquerós que... Sí. Ah, vale, sí. És un gos de pastura. No és un gos asquerós, tio, són supermonos. és majo. Però sí, aquest gos, És un perret majo. Sí, aquest és un perret maco. majo. Top 3... Aquest gos, el té un col·lega És maco. nostre, és el gos més tonto que conegut Això és en ma veritat. vida. Però això és també. perquè és el del teu col·lega. A veure, deixa'm acabar. És un A esquizofrènic. veure, els àries, el símbol de la cabra, té molt a veure amb el border collie, que és un gos de pastura. I diu que són molt exploradors, però a part de ser grossos i peluts, també estan sempre rodejats de pastors i pagesos. I lleidatans sortits, també. Bueno. No, La zoofilia aquí no es porta gaire bé. No, A veure, bueno, tenint en compte que la setmana passada vam estar parlant de follar-se Pokémons. bueno, això tu. Això m'ho has de treure tu, el tema, perdó. Sí, però aquí va contestar tu, pues ja està. Sí, també. Bueno, seguim amb el Tauro, que tenen a veure amb el labrador. El labrador. Amb el labrador, vale. que és un perrete rubio, bueno, acostuma a ser rubio. I per què? Perquè no guarden rencor a ningú. I tampoc a la seva parella que li està ficant les banyes cada dia. O sigui, Com recordem de la setmana passada que també hi ha ficat banyes. però bueno, que per a la seva parella són una mica els d'entre setmana, saps? Després el fin de ja no són, saps? Després ja no són pistis, després són Tauro? altra cosa. Pot ser que allí on estiguéssim fent una prèvia, a baix hi hagués un tauro. Jo crec que hi havia un tauro a baix, però no ho sé, jo no ho sé ara. Però bueno. Espera, para un moment. Tauro és de? Pues el següent, a l'abril. Tauro és a Els l'abril. d'Aro, no? Els que estan Sí, fent l'aniversari sí, sí. Aro. Anda! Vaya. Tauro, fills de put. No, qui va fer el cumple fa poc? No, però no. La seva, bueno, Ai, la seva La, nòvia. la... Sí. I és Tauro ja? Cornudo. diria que sí. Bueno, és igual. Bueno, però tenim la relació oberta. Sí, bueno. Així que I tan oberta. I tan oberta. Bueno, va, seguim amb els Géminis, que són els de
maig-juny, Vale. diria. Sí. Que estan relacionats amb el Vaig a caniche. buscar-ho perquè això està sent un descompte Odio el increïble. caniche, tio. Tothom odia el caniche. I per què? Perquè es veu que tenen canvis d'humor bruscos. I també són gossos notes que no callen i que acostumen a sortir uns quants també amb un part. Una Són mica del semblant juny. als Géminis. Són de maig-juny. Sí, ja ho he dit. Bueno, doncs això, que són gossos bastant notes, que no callen, i amb un part, igual que els Géminis, acostumen a sortir uns quants. No saben néixer un sol. Bueno, i a part que es veu que també els gossos aquests manipulen molt bordant. Jo això no ho sabia. Ah, sí. Els caniches, si quan volen fer alguna cosa, o volen demanar alguna cosa, en comptes de fer lo típic que m'apropo, saps? I moc la cua o te me pujo, Borda. se foten a bordar. És la típica... És una mica com la teva persona. nòvia. Però m'ha tornat a caure aquí. Però Sí. aquest tio ve aquí a ofendre a la gent. Jo sí, Principalment a mi tu m'encanta. convides a gent per Sí, ofendre. a mi m'encanta. Bueno, Però també la setmana passada em va caure també per la meva ex. Pues el pròxim horòscop, tu prepara't l'aquario i me tires a mi, i ja està. No. És que, pues ja està. O sigui, no faré la teva feina, Pues tampoc. si ho fa jo, pues ja està, sóc ja. Els aquaris som els putos amos. No, tampoc ho Amb faig. una capacitat de 30 Intento ser imparcial, jo intento ser imparcial, però no me surt. intento ser imparcial, ha dit quatre xorrades de lo seu i de Los lo altre, altres, cornudo, violado. culoroto, no sé què, marracos, tal, qual... Oi. A veure, continua. Que jo no moro en Ja estem col·lectiu. parlant d'acostadors sexuals? Bueno, Àries, no? Anàvem? Àries. no, càncer. Càncer. Bueno, Mira, si fa una directe a la UCI. Bueno, no. Els càncers se relacionen amb els perros salchicha. Per què? Perquè són caseros i sensibles, diuen. Majetes, però estan bastant mal fets, els dos. I no acostumen a durar gaire temps, també. Sí. Bueno, això és veritat. És veritat. Això és, perdó, quin signe? Càncer. Claro, pot ser si és de pàncreas estàs molt fotut. Això... A veure. Sí, home, o sigui, què és el 90%? No sé, o no n'he m'agrada, tingut és mai. perquè no estaries aquí, t'aviso. Però bueno, seguim amb Leo. Els Golden Retriever, que els has dit abans, doncs són els Leo. Sóc ascendent Leo. Ja Pues està, crec ja, que- ja em quadra tot. Pues em crec que quadra tampoc tot. t'agradarà. No. Oh, toma, prepara't l'ascendent. Perquè diuen que els Leo, igual que els Golden Retriever, que cuiden molt als seus amics. I diuen frases també molt com un polvo no arruïna l'amistat, o un beso de amigas, saps? Que, no sé, que van una mica cançons dels produts, però que s'haurien de controlar una mica, saps? Que la gometa a la butxaca, no va mal. Saps? Soc Leo, de repente. Sí. Després passaríem per Virgo, però ja l'hem dit. Arribem a Libra, que és el Schnauzer, que no sé si l'he pronunciat bé, Sí, que és un gos alemany, vale? El nom ho diu una mica, no? Schnauzer, Sí. però normal o en miniatura, perquè resulta que hi ha un miniatura. Sí, normal. Jo tinc en plan, el gos que vam adoptar és algo així una mica més feo i sí. Sí, que és, És això? Sí, és una mica el gos que acostumen a ficar amb un És com monòculo. el barrufet Sí, el d'aquell que del... li fiquen barba i tal. Que té Pues com- O aquest. sigui, que neixen vells. Sí, tal qual, tal qual. Doncs pues bueno, per què s'assemblen? Perquè us agrada tenir bastant la raó. Què fa? Espero donar efectes especials. Bueno, per què? Perquè diuen que són gossos, aquestes persones, igual que els gossos, que els agrada bastant tenir la raó. Igual que els alemanys, t'agrada una mica imposar també el teu punt de vista. Igual que un estudiant d'art frustrat, molt famós, una mica... Aquest, doncs, s'assemblen una mica, No, sí. saps? El bigoti, sí. Sí, sí, sí. El bigoti també, és un puntazo. Seguim amb els Scorpio, que aquests són una mica... Aquests ja són tiktokers Aquests del la tot. gent els odia molt per Però és les que- xarxes i... No sé. Per què? Perquè literalment, o Ni sigui, idea. ningú Típic diu res, d'Escorpio. però és que ningú diu res. És que literal diuen Típic típic d'Escorpio. d'Escorpio i Però ja és que, està. fixa't, els Scorpio, a la seva bio a l'Insta, se fiquen l'emoti de l'Scorpio. És veritat. Això I sí que és ningú més ho veritat, fa. Cap més ho fa. Bueno, els Géminis... Bueno, Que van, la els gent Géminis. tarada també ho acostuma a ficar. Ja, però jo O parlo... pitjor, posen coses rares com titulat en graduació i periodisme audiovisual. Sí. Però, a veure, estic parlant de gent que intenta anar-se'n de bohemio, saps? Sí. I estan sent aquí tiktokers. Però bueno. Bueno, va, en què s'assemblen? Els Scorpio, amb els Dobermans. Perquè diuen que no confien en ningú. Però és que la penya tampoc confia en ells. Ja. També s'ha de dir. Què passa? Els daddy issues i les red flags constants, pues, com dir frases com yo nunca te haría daño o are you lost baby girl, saps? Pues que no ajuden a fer amics pues, ni a tenir una relació sana. O sigui, bueno, jo me cauen també una mica mal. Jo és que Però- sempre que parles dels escorpios penso en una persona en particular. En qui? No, no. No puc dir això. No Ja serà, pesa no suficient serà de la ser teva avui. ex. No, no. Sempre ha de ser la ex, Pau. Sí, no, és que... Penso en un escorpio que sí, dic el seu nom... Que el coneixem tots. Sí, mínim n'heu sentit parlar. Ah, bueno, pues ja... Fora de càmera. És que no vull que... És que em començarà a denunciar per tot.
difamació millor no dir i noms. Sí, això. exacte, saps? Ja tenim prou amb, jo què sé, tio, amb la cancel·lació a les xarxes. I el Shadow One també, jo crec que serà important. No, jo no crec que pillem Shadow One. Ja has acabat? Jo sí. Home, tio, ja he fet els 12, tio. Però que anticlimàtic.